història van cosir-nos els llavis negant-nos la memòria. Van talar tots els arbres, van cremar les muntanyes, van assecar les terres prohibint-nos les onades, però mai van poder conquerir la llibertat. Amagada sota els estels, mai van poder conquerir la dignitat de ser rebels. L'11 de setembre de 1714 es produí l'assalt final dels borbònics a Barcelona, després de 14 mesos de setge. Els intensos bombardejos i les bretxes a les muralles van facilitar l'ocupació de la ciutat, tot i la resistència dels barcelonins, que el dia 11 van reconquerir fins a 11 vegades el baluard de Sant Pere. La ciutat havia rebut prop de 30.000 bombes i un terç de les seves cases havien quedat totalment derruïdes. Després d'una llarga resistència contra les pesades lleis de Castella, lo pesadíssim i insuportable jugo de les lleis castellanes, la ciutat fou derrotada, però quedà viu l'esperit que exhortava una cançó de 1714. Anem a la batalla, els cruels castellans, i visca Catalunya, visca la llibertat. Catalans, desperteu-vos. Aquest recorregut històric que hem fet avui acaba demà al matí amb l'homenatge al Gustau Muñoz, mort també un 11 de setembre per les forces d'ocupació. Com hem pogut veure, tenim un passat de lluita. A partir de demà comença un futur de lluita. Visca la terra! El foc i la paraula, armes de llibertat. Un dels grans revolucionaris del nostre món contemporani, en William Morris, assenyalà sobre la Comuna de París que aquesta no havia estat res més que un esglaó en la cadena d'una lluita prolongada al llarg de tota la història dels oprimits contra els opressors. I sense totes les derrotes del passat no tindríem avui esperances de victòria. En plena crisi del sistema capitalista, en plena ofensiva contra les conquestes de les classes treballadores i populars, i davant la negació sistemàtica de la nostra realitat nacional, convé tenir present tant la reflexió de Morris com que la lluita per la independència nacional significa, avui més que mai, la lluita per l'emancipació social, per la defensa dels drets socials i per la construcció d'una societat igualitària. És per aquest motiu que enguany l'Esquerra Independentista del Barcelonès convoca la primera marxa de torxes per una Barcelona independentista i popular. I és per això que des de l'Esquerra Independentista fem una crida a la gent del Barcelonès a organitzar-se sindical i políticament per la defensa dels drets socials i polítics, a participar activament a la vaga del proper 29 de setembre, a seguir treballant per la creació a tots els barris de comitès de vaga i assemblees pels drets socials, perquè aquesta és l'única garantia de que les demandes de la classe popular seran ateses. Visca la terra! La llibertat amagada sota els estels. Un any més arriba la diada. Una diada marcada per la mort de l'autonomisme, ara sí, ja certificada. Una mort de l'autonomisme anunciada i rematada pel Tribunal Constitucional espanyol. I una mort de l'autonomisme que col·lectivament el poble de Catalunya va enterrar el 10 de juliol en una massiva manifestació als carrers de Barcelona. Arriba també marcat per una crisi econòmica i financera provocada per l'avarícia del capital. Una crisi que s'està carnissant amb les classes populars d'aquest poble. I és per això que venim a reivindicar un any més per la diada que la independència és l'única sortida contra les retallades nacionals i que la vaga general és l'única sortida contra les retallades socials. Perquè no vendrem les nostres vides al primer salvapàtries de torn. Ara més que mai és hora de cridar fort que la lluita per la independència dels països catalans és la lluita per la democràcia i que la lluita contra el capitalisme és l'única alternativa per la supervivència del planeta i de la humanitat. I també a Barcelona us fem una crida a treballar en una nova fita col·lectiva, les eleccions municipals del 2011, al qual la CUP la setmana passada va decidir concórrer. I avui com ahir cal seguir lluitant, i seguirem lluitant com ho feren els maulets del 1707, els segadors, els combatents antifeixistes, els brigadistes internacionals, el Maquis, Gustau Muñoz, Félix Gonyi, Martí Marcó, Toni Villaescusa, Guillem Agulló.
I totes aquelles persones que des de la claudicació durant la transició espanyola han patit i pateixen encara la repressió i les tortures i les presons a les clavegueres de l'Estat. Companys i companyes, des de tots els fronts de lluita, visca la terra! Visca la terra! Visca la terra!